Aquest 2023, des de fa 6 mesos que estem a l'Ajuntament, hem vist un canvi al poble favorable. Un canvi que pensem que sempre és bo. Actualment, l'equip de govern treballa des de fa 6 mesos sols pel poble i pensem que en 6 mesos hem pogut dur a terme aquelles iniciatives que tots ens heu demanat. Per tant, considerem que aquest 2023 és un canvi favorable el que hem tingut al poble. El 17 de juny, quan vam entrar a l'Ajuntament l'equip de govern, vam agarrar les arques municipals en poc més de 800.000 euros. A dia d'avui, en desembre del 2023, tenim de remanent més de 1.050.000 euros. Evidentment, falten descomptar les despeses que tinguem d'aquest mes, però tanquem l'any, crec jo, que en un superàvit prou important. I tot això és fruit d'un gran treball que estem fent l'equip de govern i jo. No sols nosaltres també, sinó també la feina de l'administració, de l'Ajuntament, i el mateix poble, que és el que al final i al cap el que ens dirigeix per com tenim que anar nosaltres. Però penso que és una molt bona notícia que puguem tancar l'any en un superàvit tan important. En l'apartat de cultura i festes, pensem que l'Alqueria d'Asnar sempre ha sigut pionera en moltes coses. És un poble perfecte per poder realitzar esdeveniments importants per a nosaltres. Però aquest any ens hem atrevit a fer esdeveniments nous, com poden ser el bingo en festes, vam fer també el pregó de festes i això ha tingut molt d'èxit. Vam fer també el 9 d'octubre, a part d'algunes activitats en els xiquets, vam implantar la festa del dia 9 d'octubre, en la que vam fer un concurs de paelles on tots vam disfrutar moltíssim. També acabem de passar fa poquet un fi de setmana amb una fira de Nadal que ha sigut molt exitosa. Tots hem disfrutat moltíssim, els comerciants han venut molt i pensem que és algo que ens ha portat el nom de l'Alqueria molt a dalt. És algo que anem a repetir tots els anys perquè pensem que culturalment ens ha vingut molt bé a tots i econòmicament hem donat un recolzament a les executives empreses, tant locals com comarcals. I per acabar el 2023 sí que voldria fer una reflexió a tot el poble. Evidentment ha sigut un canvi polític molt important el que han tingut, ni millor ni pitjor, simplement ha sigut un canvi polític. I la reflexió que voldria fer a tot el món és que ni uns són més bons ni altres són més roïns. Pense que tot el món pot servir i tot el món pot fer alguna cosa pel poble, perquè en definitiva tots els partits que tenim ací al Cria d'Asnar volem treballar pel poble. Per tant, pensem que el treball que hem fet sempre és fruit d'un amor cap a un poble. Així tot bé. Entonces, aquelles boques, aquelles persones que pensaven que igual això pues, no podria anar bé, crec que avui hem que celebrar-ho i siguem d'un partit o d'un altre, hem que estar tots contents de que el poble té el que té, de que som el que som i de que seguirem i lluitarem per ser el poble que volem ser. Bé, i ara entrem en 2024 i tenim nous projectes que estem ja duent a terme, com pot ser la rehabilitació de la nau del bambú, una nau molt gran en la que tal volta el que anem a fer és separar la part de baix com a un almacenatge municipal que ens fa molta falta i la part de dalt en què estem estudiant realment per a què anem a destinar-la, però tal vegada pues, segurament la podem destinar per fer un aulari, per a l'escola comarcal de música, per al Marell, és a dir, que podem acondicionar aquesta zona per a que puguem descongestionar un poquet la Casa de Cultura, ja que tenim tantes activitats culturals que volem fer ahir, pues, poder dirigir i poder assignar cada grup i cada associació que tinga un despatx, que tinga un aulari. Per tant, pensem que hauríem de sentar-nos i d'averiguar com i de quina manera podríem fer un aulari comarcal de la música en el que és la nau industrial del bambú. Estem també canviant el sostre de la pista del Trinquet, un sostre que feia falta canviar-lo i que també va permetir que tinguem unes millores, ja que el Trinquet també du el nom del nostre poble allà on vaja. Tenim un grup de professionals molt bo que du el nostre nom del poble a lo alt d'un pòdium. També anem a fer una compra d'un terreny per poder fer un pàrquing per la part de dalt del poble. És important, pensem, de que podem recolzar el que és la vivenda en la part de dalt del poble. Per tant, hem encontrat un terreny, anem a fer la compra en breu i anem a destinar-la, anem a adequar aquest terreny per a fer un pàrquing per a la part alta del poble. Al igual que també volem asfaltar, i asfaltarem d'ací poquet també, el pàrquing del poliesportiu.
Són moltes les persones que ens esteu dient que això és necessari i pensem que és una cosa que en el 2024 s'ha de fer realitat i es farà realitat. I bé, ja per acabar, el que espere del 2024 doncs pot ser pràcticament una continuïtat del que portem fent en el 2023. L'únic que vull és que l'Ajuntament treballem unànime per el poble. Nosaltres no volem ser un equip de govern d'oficina, volem ser un equip de govern de carrer, que és el que estem demostrant que volem. Anem a treballar per vosaltres, per cada un dels habitants d'este poble, i els projectes que encontrem i que puguem fer i que siguin de millora per al poble, estic segur que anem a lluitar per poder aconseguir-ho i per poder obtindre que l'Alqueria siga el poble de qualitat que som i si podem millorar-ho molt més. Així que a tota l'Alqueria, xiquets, xiquetes, també a les persones joves, als majors, amics, familiars, que disfruteu moltíssim d'aquestes festes, que tingueu molt bon Nadal i un bon 2024.